Sí. Ah, mira quin hi ha de pàrquing. Han trobat pàrquing a Palma! A Palma! Al Lots, clar que sí! Hola, som Palma. Hola, jo som Palma. Què se suposa que he de fer ara, Mar? M'he quedat un poc... Ja, cercar aparcament i ja està, ja l'he trobat. Com diuen els catalans, estàs com un llum. Barrera, no? Com un llum. Bé, a part d'això, d'aquesta tonterieta que m'ha agradat, què mos dus avui? Quin tamarro mos dus avui? I mira, estic moltíssim contenta. Per què? Perquè tornes... Periodisme extrem! No funcionen, jo. Està clar que no me fan punyetero cas. Vinga, va, Jaume, dóna-li el gust. Ai! És que sempre me peguen quan no toca. Què has fet aquesta setmana, però? Aquesta setmana m'he infiltrat a una classe d'autoescola a veure si així trob aparcament per Palma, saps? Com que avui tenim en Xanguito. Sí, clar que l'ensenyes. Perquè he pensat que segur que amb un professional trob pàrquing. Està bé, sí, està ben pensat. O sigui que, vinga, que entri el vídeo. Oida, anem a comprovar si amb ajuda puc aconseguir trobar pàrquing a Palma. El que me costa és trobar pàrquing a Palma. Jo t'ensenyaré. Saps? Vale. Trobar pàrquing a Palma, en el centre de Palma, que és impossible. Per allà, per allà. Això no, girar d'esquerra, això fer un canvi de sentit. Teniu un cotxe per aquí aparcat o algo? No, ara aquí. Semàfor en vermell. Mare meva. No necessites classes de reciclatge, no només d'aparcar, eh? Mira, a mi no m'ha anat mai cap punt. A mi no m'han operat mai. T'has apuntat a Sant Revés. Aquí tens la dreta i aquí a l'esquerra. Què faig? Me n'així ara ja. Te'n vas? No. Però queda 50 euros o no? Vinga, anem, que me va passar vergonya. D'un mitja hora, oh? Fem voltes per Palma. Els intermitents existeixen. Tens una palanqueta per parar els intermitents, tant de la dreta com a l'esquerra. No, aquesta no. Queda 50 euros o no? Queda 50 euros o no? A un bocadillo. Vinga, anem. Te donava per anar, que llamo. Que llamo m'ha dit una morcilla, quasi. Tu no parquis aquí, eh? Cago en som... Anem, que t'estan pitant. Què? Accelera. Adiós. Acaba d'arribar. No, te'n vas? Va venir nosaltres. L'haguessis agafat, en aquest? Sí, vas? Bona sweet! From the Shelby! Cotxó, on va? Tu vas per mig, On va? tu vas per mig. No li diràs res, perquè no t'ho miris. Els intermitents no les posam, que els intermitents. Hombre, què és? Que calçons com apreten la via de cintura, saps? Ara hi som, a la via de cintura. Veu, semàfor en vermell, pop allà. Como va Bunny va ser del pop, con reggaetón y dembow. Así no te aprueba, De enseñar a la alumna. Te acaba de decir estar loca, tía. Perdóname yo. Però és prou estressant trobar pàrquing a Palma. No n'hi ha. Saps, hauríem de fer una cançó tipo... No trob pàrquing a Palma, saps? No n'hi ha una, ja. Saps? No sona que n'hi ha una. Ja vull dir que gràcies, Ainhoa, per la paciència. Gràcies, Ainhoa, gràcies per deixar aquest cotxe que du la vostra publicitat, tot i que no ho direm, perquè aquesta sonadeta vos faci... Si la gent se creu que t'estaven ensenyant a manar així d'aquesta suerte, no, perquè tothom veu pim-pam-llum i després veu que és de per riure. Això no t'ho deixen fer. Ja. No? Anda-le aquí! No, això no se pot fer. Entraven en els jocs, la gent, que és lo important. Això sí, és important. Saps què és important ara? Què? Que te'n vagis. Adiós. Vinga.